Un horari partit. Fatal. Horrible, horrible. Fatal. Eren 42 hores a setmana. Joder. I no tenia vida per res. O sigui, era, només tenia un dia lliure i... Moltes hores, moltes. Anar a la platja era una molt raro i és una que jo... Per això és una que m'agrada molt fer. I doncs al final, quan ja duia gairebé un mes, me'n vaig canviar de feina i me'n vaig anar a un altre que estava millor pagat, tractava millor els treballadors i molt millor horari. Yeah, així que... Perfecte. Al final ha anat bé. Tot positiu. Sobretot la segona meitat de l'estiu, que ja podies molta millora, festa. Clar. Sí, al principi no feia res. I ara molt bé. L'Ivan, el logo de Wall Street. El logo de Wall Street. Bueno, encara... Making money, eh? Encara no. Més encara que jo en Twitch, pràcticament. Més de 3 cèntims he guanyat. Ivan, tu no tenies el Prime? A poquina, crac. O no? Sí, sí. Que això és gratis, eh? Ivan. Aquesta birra s'ha de pagar, Ivan. Cumple con tu palabra. Ivan. Crec que era en Ivan que m'ho va dir. Potser estic flipant, potser no. En Manel, segur. En Manel, Lluís, di-li en Manel que necessit doblers. Si m'agrada l'entrevista, joder. T'agradarà, Ivan. Me sent com una puta, eh? Si m'agrada, t'apac. És que això és ja si a un altre nivell. Si mos movem bé... Que perro, tio. Està forrat, Carlos. En Carlos, de pasta, eh? Carlos, bueno, aquí on te'l veus? No, no és que tingui 20.000 euros a la compte, tampoc, eh? No, ni molt menys. Ni siquiera un euro té, pràcticament. No gaire més, dos. Se compte el meu conco. He vuelto al barrio de Corea. Barrio de Corea. Recordemos que está... Imaginamos que vivo en Oak, por ejemplo, ¿no? Pero este es este barrio. ¿Se podrá ver esto? Relieve, ¿no? Puedo tirar el muñequito por aquí, creo. Por ejemplo, aquí. O sea, es literal este barrio. Se nota, ¿no? Justo pongo la calle, están todos en la calle, pasando la policía. Y saca el dedo, no me lo puedo creer. Ni hecho aposta, chaval. Bueno, se nota, ¿no? Que es este barrio. No me lo puedo creer. Bueno, lo dicho, ¿no? Barrio, bueno, de pijo, ¿no? Digamos. Con el carrito. Es que no me lo puedo creer, tío. Es que, bueno, da igual. Lo dicho, este barrio, pues es lo mejor, ¿no? De parte. Acabas de robar una cola. Se te dona besa, ¿no? De agafar colas. Ai, Àlex, tu trobes? Com li agaf? Si he passat per davant. El R2. És de... a poquinar. És que va fatal. L'hora no posa res del lac. Ara. Puta. Has de tenir una cola quan t'acabis temps. Ara no fa falta, però... Ara dona un poc igual, però bueno. Ah, això és bo, mira, faré temps. Però no tens cola, ho saps, no? Ja. Arribat a afinar? No, no he afinat. He sigut de robar coles, però l'hem ficat dalt, una zona així. Joan, si has robat una, l'he passat una estona, a la hexagonia aquesta, i no me l'han jugat. Quan a Maria li està costant fa una cola. Mira que se li hauríem d'una vena, Maria. Ai, Àlex, tu que et trobes? Molt bé, molt bé. Has d'aguantar 20 segons. Quédate de muntar-se. No, no, no. Molt bé. Salvadinha, eh? No! De 8. De 7. Corre, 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 corre. Tu també tens. Tu corre, tu corre. Dissimula, dissimula. Salta per allà... Fet temps. 5 segons, 5 segons. Molt bé, no hi ha ningú, no hi ha ningú. Ui, no! ¡Gilipollas! Me la he llevado. Sí, Laia, sí. Ojo, que avui juguen a Laia. Soc jo, Ana Maria. Ho he fet superbé, però... En Toni entra quan... en el moment. Quasi, quasi. A veure, en totes les ciutats hi ha barrios i barrios i... Bueno, este es así y es lo que hay, es una realidad social y ya está, tampoco hay que ni reírse de nadie, pero es curioso, ¿no? Que en el puto Google Maps, nada más entrar, estén así, ¿no? Y la policía, en fin. Curioso, cuanto menos. Pues vamos a ver el vídeo, a ver qué nos cuenta el señor este italiano extraño.
Y a ver, yo vi un trozo ya, pero para ver cómo era y... Una compra, de Leroski. Compras más locas he hecho, la verdad. Tengo gusto, tampoco. Carlos, tú y yo son prácticamente profesores. Sí. Prácticamente. Ni un ni salto son, pero prácticamente. Casi. De junts, o sea, de prácticos. Eso tampoco es profesor. Ya, ya. Eso es pringat que ayuda a un altre. Trabajador gratis. Sí, pues, perdedor de dinero, te diría, sí, incluso. Sí. Per caballo. La matrícula l'has de pagar, eh. Y esa gasolina, y el metro, y lo que vaya, pero vaya. Por primera vez, comida gitana. ¿Pero comida gitana? Bueno, entiendo que sí que tienen comida, ¿no? Pero... ¿Un débil? Un altre, i aquest jo crec que el tenim en comú, és, som molt vagos. O sea, a full, és bé. Jo, per exemple, com un exemple, vaig ficar la lavadora fa uns 5 dies i encara la tinc estesa. O sea, la tinc estesa i perquè agafa humitat, perquè si no estaria dins la lavadora. Hòstia. I allí... Segurament ja en Lluís i Niva me vulguin matar ara mateix, i ho entenc, la veritat. I segurament estiguin veient l'entrevista a casa, tots junts. Sí, i ara et faran així i diran, hòstia, puta cara. Vaya fills de puta que està allà encara. Camisetes, i encara més. A una vegada, claro, no tinc, jo què sé, calcetins, vaig a la roba estesa, agafes dos calcetins... Hòstia, és que és terrible. Això és terrible. És denunciable, inclús. Com de vagos soc. Bastant, bastant. Sí, llavors, sí. Quan algú ho he de fer, ho faig. També ho he de dir, eh? O sigui, sí, per exemple, igual que dolent, també, quan toca, clar. Toca i ho fas i punt. Que hi ha gent que és incapaç, també. No tenen responsabilitat per res. Clar, jo, per exemple, per la feina, agafava un bus, o caminava, o anava en cotxe, qualsevol cosa, me buscava la vida com fos per arribar puntual. O sigui, si havia de caminar, caminava. Sí, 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 sí. I ja està. I els teus punts forts, què? Punts forts... Pocs. El humilde, humildat, a seguir, no? Jo crec que quan estic... Mira, és hora que la llevis ja. Hòstia puta. Tens raó, Lluís. Lluís, és que això és terrible, eh? Sí, sí. En fi, quins companys de pis? Jo diria que quan estic inspirat, sé fer passar bé la gent. O sigui, sé fer riure, sé animar... És molt cert, és molt cert. Quan te poses en molt mood de, avui venc a fer gràcia, és bé que la gent és que s'aparteix el cul. O sigui, jo ho he viscut moltes vegades i... Hi ha dies que no tens aquesta mentalitat i te la suda més, però quan en Carlos diu, avui vinc a fer sasa, i és que te parteixes el cul. Sí. Això és una cosa que... Molt top, és un punt molt fort. Ser fer riure i tal. Sí, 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 totalment. Alguna cosa més? I després... No sé, soc bo... Fent squirts, per exemple, si dona bastant bé, coses... Hòstia, això no podia. Hòstia. Bueno. Carlos, lleva set arrapades del mateix quan tornis. El no. Carlos té una pinta de que caga, no, però que desbordes vàter... No, això no és bé, jo... Sutil? No deixo arrapades. Potser algun dia algun despiste, però jo quan veig que hi ha arrapades meves, jo les llevo. Ben fet, ben fet. Però tu sí, diries que cagues sutil, normal, tirant-te bé. Tirant-te a tronyal. Jo, per exemple, hi ha algun dia que de repente me ve s'apretón i tal i... I aquell dia són destrats. Faig pràcticament un fi, allí. O sea, un fi negre. Que... Sí, sí, que has d'entrar dos dies sense entrar al bany. Però de normal, sí. Sutil, bé, net. Net. Perfect o no? Perfect no me'n surten gaire. No, jo tampoc. Almenys tampoc són d'aquestos que cauen i te salpica, això mai, tampoc. Això és el que fas tona que no. Un gran punt a favor. Està bé, és un punt fort, no, que tens? És criminal quan passa. És un punt fort, que no me salpica. Un punt fort. Ah, no, però això no és un punt fort meu. Ja, però... Estimem ja l'entrevista de treball. Pues mira, jo, pues, clar, quan vaig a cagar no vaig al pic, que suposo que és una cosa pues, que me s'apodona bé, no? No, un altre punt fort... M'han triat tres hamburgueses. Però eren dos. No me jodas. Pican. Hòstia, com pica. Uf, agua. Brutal. Uah. Estoy poniendo las botas. Agua fresquita. Perdón.
T'he posat un poc sexual, no, inclús? Amb aquesta... delícia. El mate com un taller de merda. I tinc que sopar de mate, me fa menys ganes. Hòstia, no sé que friquis. No sé per què dic això. No hi va. D'anida. Perquè, tipus, és tota la carrera o un curs? És tota la carrera. 70, però no sé. Joder. Però jo no crec que ningú, és com, aniré ja... Me plantaré i diré, per què faig aquí? Per què t'apuntes? Jo què sé, vaig parlar amb Nabel i en Pau i m'agraden dir, però bé, si sí, igual coneixes algú, no sé què. Si tu fos de Nabel i en Pau, el que vols jo? I vaig dir, bé, podria conèixer algú, tampoc aniria mal. Jo que vaig enganyar no, no me pateix, tampoc. I són tots brigats, pobres. Home, què vols que t'hi? Estic per no anar-hi, ni per les 20 euros. Heu hagut de pagar antes? Sí. Però on nau? Anem a un pas de marítim, home. Suposo que està guai. Està bastant guai, home, que passi de carrer. Com a idea. Després que m'apeteixi... Però això no, això qui ho organitza, la mica que hi ha d'anar-hi? Sí, hi ha com un grupet que són bastant... d'aquestos de ser delegats, no sé què, és típic passar. Sí, sí. I organitzen com un sopar, que jo que sé, crec que són 80 persones o alguna cosa així. Però, si vas amb els teus amics, no sé què. I diré, però... m'acoplaré amb en Pere o alguna cosa, no sé. Ja no ho sé, no sé. Ves amb en Pere, digues, bé. Ja. I ja està. Ahí ve un altre, com a mínim. Per lo menos ya para la libre, me pones como una puta cuba y chupas. Hombre, así para los amigos. Ya, eso es ver. O bueno, o no. O en amigos. Ni el día esa buena clase con... Hola, y tú todo mirando más raro. Me haría gracia, pero no me importa ya, que me pase. No, estaría guapo, tío. De repente marché mi enemigo de Montaller. Me haría incluso gracia. Era 10,40 y algo, pero... 44. 44. Centímetres. Bastant aproximat a la realitat, se podria dir, no? Inclús bastant més. Inclús el doble, no? Inclús pràcticament, bueno. Pràcticament 10 vegades més. Carlos. No, però jo crec que els de mates també tenen com una obsessió a vegades i aquest duré pillat per gim, però... Sí, hi ha algun altre error. Però després es ve que hi ha un grupet que, vaja... Virgolitis. Que igual és la primera vegada que surten alguns. Els de la motxilita quilomètrica aquestes que duen aquí, que duen un motxilet. No, que li penja. Se la posen així i van a caminar. Com ho fais, tio? I van anar al metro corrent així com... una tortuga, amb escaparazón. Sí. Què vas pensar quan vas conèixer, vam? Ahir ho van dir. Me vas caure com es pugui. Ahir ho van dir, literal. 5 o 6 vegades, ja t'ho dic, però... Jo quan el vaig conèixer m'ha aparegut un gilipolles, m'ha aparegut... És així un poc xulo, però com, és com el seu humor. I jo el veia, pensava que era un cregut de veritat i no sé què. Soc, soc. I vas dir, el mataria ara mateix, o sigui, m'apareixia un gilipolles. Ell i, per exemple, en Javi, que també és dels que millor m'aduc, me caien bastant malament. Sobretot no tu, jo crec que tu del grup és que pitjor me caia, amb una excepció que tothom sap quin és. No direm noms? No direm nom. No direm nom, però no falta. O... no sé, bueno, sí, sí. Va. Salta per això me queda pitjor, però... tu me quedes... tu no estaves lluny, imagina't. Joder, vaig. Però després, ja... jo era amb la tonteria d'això, de veure les postes de sol amb Nabel i tal... Al final vam caure en gràcia i... totalment. Aquí estem. Aquí estem, no? Fent una entrevista. Si jo m'haguessin dit, també, quan vaig arribar a ser Reixi, que acabaria... ojalà un dugués de ruedines, d'aquelles... ja el pega en la universitat. El pega hasta professor, ja t'ho dic. Hòstia, una puta de ruedines, eh? Jo crec que quan passes es que, a ser ESO ja no... ja no val. Hasta primer d'ESO, encara n'hi ha algun que no diu, però ràpid se me conta ja, que la següent que se comprarà no serà de Rabat. Sí. Perquè li cauen les collejas. A primer d'ESO hi ha un parell de ruedines. Era en plan, que m'apreguis esquena o collejones tot el dia. Has de posar-se a sa balança i... és la Martita aquesta, la de Nedo. La Marita aquella és la de Nedo, no? Aquesta? La Marita, s'ha de dir així.
Se li va tirar la canya en Edu. Pues jo no pensava que era Maria. És que l'he xerrat en català i tot. Marita. Jo crec que aquesta és... És aquesta. No me jodis. I jo menjant com una vaca. Però que li he dit... No sé, he explicat la meva vida, era aquesta i tot. Marita. Què tal con Edu? Jo no ho havia pensat. És aquesta, sí? És aquesta, 100%. Oh. I jo aquí explicant, tio, he agafat no sé què, el món de tres. I jo dic, no entenc res, som de Sevilla. És que li he dit a la Maria, Maria, estic menjant un globo en directe, mireu. I just he entrat, però això m'he dit Maria i ni m'ho he llegit. És bé, deu dir, com es diu una Maria, no me'n record. Mary Muno, per mi o... Algo així. Necessita Marita, no, clar. Però mira, ha fet el ridícul, mira, mala sort. Com fan lo de la segona càmera? Tot xotat. És aquesta. Hòstia. No, si hi ha una enginyeria. Mira. La pantalla és portàtil tombada. Vaig tot xotat, xaval.